que dependrà de les comunitats presupostàries i també del nou govern municipal escollit per les properes eleccions locals del maig. Bueno, és que igual, és una xica que ens dona un consell. Una presentant nou, no sé com funciona això, no? No sé, però bé. Sempre diuen que no... Molt bé. Sí, és tot el barra, s'ha de fer, això. Sí, és una cosa. Així que, a veure què és cap a dir, com a dir, que us va fer el que la Generalitat, si no, no parlem de aquest tema, que és bon, no? O que canviïn el reglament, no? Si ha de ser una... Una cosa, perquè aquesta cosa tinc ocupada d'un domani... Una categoria concreta. Des del 2007, una cosa, 7 anys, és igual. Bueno, a ver si fuera a concurs y se me dijo la fuera a gente. A ver, de un sol. Bueno, y pasemos a política. La ruptura del pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular ha obligat a l'alcalde de Reus a reorganitzar el govern municipal. Així doncs, el nou partit PAS manté les àrees i suprimeix 5 regidories passant de les 16 que hi havia fins a 11. Així, suposa l'eliminació d'Innova, Empresa i Ocupació, Via Pública, Convivència i Immigració, Família i Gent Gran i Formació per la Integració. El nou tinent d'alcalde, Joaquim Enrec, és qui agafa un major compromís amb la seva designació com a responsable de la Guàrdia Urbana. També assumeix noves competències als regidors Teresa Gomis, Marc Arza, Miquel Domingo, Montserrat Vilella, així com l'Hipòlit Montseny. Molt bé. Això vol dir que a Montse es pot governar, no a Montse. Sí, sí. Hi havia regidories per dir fantasma. Sí, per omplir. No, per omplir, no perquè arribessin a tots els que governaven. No, eren partits, no sé. Que eren 16, doncs fem 16 regidories. 16, no sé. Això. Bueno, per això també influeix també en el que podem mirar per aquí. Si l'haguessin fet... Si l'haguessin fet... Si l'haguessin fet... Pagar, sí, no? Mira, pagar, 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 crec, no? 75.000 o... Bueno, hi havia vales que anaven per aquí, eh? Bueno, sí, hi havia les primàries. Sí, però no... I la Montse Vilella, que se va... Però aquest ha comprat, eh? No, i per això l'han donat més cosa, diuen... Ja que ja ho estan... Ells treballen més. Doncs bueno, seguim amb la política local. El Partit Popular va fer públic un document comunicant, un document en el qual es comunicava que s'havia relegat del càrrec de portaveu del grup municipal a Ramon Salegre. Tal com ja va passar fa uns mesos amb la presència de la presidència del partit, el seu càrrec serà ocupat pel Sebastià Domènech. Així, Domènech se converteix en l'home fort dels populars per Reus. El vice Salegre continuarà com a regidor i entitat del Parlament. Sí. Això em va cregar. És quasi tan sorpresa com el trencament del pacte. No? Ah. Per això de que d'entrada de la nit al dia no, passi de ser la portaveu fins a ser una regidora normal, no? Jo sí, perquè aquesta setmana... Sembla ser que no tot era de color de rosa, com feia el meu. Bueno, però això és una cosa de ser pàl·lic. No, faltaria més. Faltaria més. Sí, sí, però que no han dubtat en una setmana en... Vaja, del tinent d'alcalde... Ara està fent travessa, a veure qui... A quina llista anirà la Alicia Pérez? A les properes eleccions. I a la vostra, teniu un fotet de dia a la vostra. No, home, no. Sí. Que, home que malament que ens voleu. Sí, sí, tu, i va. Que nosaltres comencem ara. Que comencem ara, no vull que ens infectin. Home, mai no se sap això, ja veurem què passa, eh? Sí, això diu, el món, no, el món dona moltes voltes. I si no, continua, continua. L'exalcalde de Reus, Lluís Miquel Pérez, manté el seu compromís cap al PSC i, més concretament, el projecte que encapçalarà Francesc Vallès de cara a les eleccions municipals. Malgrat formar part dels corrents crítics Moviment Socialista de Catalunya, que s'ha guiat amb una nova esquerra catalana i podria configurar un nou partit. Des d'alcalde ha dit que el meu primer compromís és que l'esquerra torni a governar la ciutat encapçalada pel Francesc Vallès i no el trencaré, ha remarcat. Veus que... Sorpresa, eh? Però no està fent un nou partit, aquest senyor. Llavors,
Bueno, no, pero es o es una plataforma, perquè jo entre plataformes i partits ja no sé per on vull. És que hi ha tantes plataformes, tant partits no, que ja, ja es perdem. He de dir que el seu compromís és un compromís personal, no? O una cosa així, sí. Amb el Francesc Vallès. Amb el projecte. Però tot i així té una altra Francesc Vallès. Té un altre partit, també. Sí, sí. Corrent crític dins del PSC. Que ah, ja reconec que ideològicament no... Del tot està no pensa el mateix que el Vallès, però... Que és un pastell de ruta. Amb el teu Javier, el juego de la cebolla, sí. A ver qué le tira y qué le salta. Abans volies dir que el millor l'Alicia Alegre va en moviment. No sé, o el Pérez. O el Pérez, no? Que no visca amb el Vallès. O el millor l'Alicia va amb el Vallès, però tampoc no sé. Ah, no sé, no se sap. Home, no, ja s'ha però vaja, en qualsevol cas... És una notícia, bueno, però... no sé si vol donar cap al francès, però bueno, no, el sabrà. Sí. El dia 4 té una conferència el Francesc Vallès. Però tu que vas allí, que t'agrada la princesa, sí. Pregunta-li a veure si... Escolta, és una alegria o un... T'ha agradat, no? Una mala notícia? La notícia del Lluís Miquel. Però sobretot algú que estigui amb la càmera per fer el fons. Ah. Per la cara que posa. Per la cara. I què serà aquest de Nova Esquerra Catalana? Ni idea. És el partit del Maragall, no? Sí, de l'Ernest Maragall. Maragall. Ah. Bueno, que ja... vuelve la vieja guardia, vamos, aquí. Lo que estáis diciendo, vuelve la vieja guardia, ¿no? A veure, això va ser la primera decisió que va haver-hi del PSC a nivell de Catalunya. El germà del Maragall, que tu coneixes el Pasqual per germà. Jo no conozco, conozco a un senyor que se llama Pasqual, però ja que no conozco. Però no és el de la leche, Pasqual. No, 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 no. Però què passa aquest dilluns? Què us passa a tots? Mira, sabeu què? Canviem de tema de política i anem per un altre tema, perquè si no no acabarem mai. Els reusers ja seran a la brossa cada any menjat amb valor de 12 milions d'euros. Així es parla un estudi de la Universitat Autònoma de Barcelona, que l'any 2010 de l'any 2010, que conclou que Reus desaprofita cada dia 10,3 tones de menjar, que representen 3.760 tones l'any. Ostres, segons les estadístiques, 1,18 milions dels residus municipals que es generen a Catalunya són restes de menjar, de les quals 262.000 tones són aliments malgastats. És a dir, cada català malbarata l'any prop de 35.000 quilos de menjar, i el 22% de les restes orgàniques que es dipositen als contenidors marrons són aliments que es podrien aprofitar. En aquesta línia, una vintena de restaurants promouran entre els seus clients que s'enduguen el menjar que no s'han acabat del plat, facilitant-los una capsa. Molt bé. Bueno, una bosseta, o no sé què li donarien, no? És una capsa. Però home, les dades són molt preocupants. Això abans ho feia la gent, no?, que tenia gossos. No? Bueno, però, a veure... El gos ja està, que vaja, sembla una vaca. Són els que estan millor per gossos. Però és que penja, però ja fa temps que el gos ja fa això, que si te sobra menjar... Si tu ho demanes, si tu ho demanes, tu poses... Bueno, però això l'han aprofitat també per fer, com que era la campanya, doncs s'aprofiten per fer... Sí, però en qualsevol cas... La publicitat que restaurant. Moltíssim menjar que ja ens l'ha posat directament i que... Que vaja, si mira les dades és impressionant, estem parlant de tones i tones de menjar que ja s'ha posat. I a gent passa gana, però bueno, moltes. Són dades interessants que... Bueno, el que passa que també s'ha de dir que depèn del que tu fiquis, o si està cuinat o el que sigui, segons com aquest menjar tampoc es pot aprofitar. No tot el menjar que es llança es pot aprofitar. Això també s'ha de dir. Bueno, però mira, ja des de que van fer això als supermercats, no?, que van anar a recollir el que potser se posa caducat i no ho poden tenir a la venda, però sí que et poden aprofitar, vull dir que... Bueno, sí. Hi ha un tipus d'alimentació que sí que... Doncs continuem parlant també de menjar i ho farem a continuació amb l'Antonio García.